Benvolguts membres de la taula, senyores i senyors, bona tarda a tothom. De fet, fa patxoca veure una sala de la Fundació tan plena com la d'avui. La veritat és que es nota en l'ambient que avui és d'aquells dies de... Bones, què tal? D'aquells dies de les grans ocasions, eh? Per tant, bé, estem molt, molt contents i molt il·lusionats de poder presentar avui aquesta obra pòstuma, lògicament, d'en Josep Pla, que recull material inèdit dels anys 50 i 60, que bé, ells ja ho explicaran i ho explicaran infinitament millor que jo, doncs que estava descartant, no?, i guardat en un calaix i que, per tant, en certa manera, doncs, era material autocensurat del propi Josep Pla. No? Un pla que, i ja dic que ho explicaran ells molt millor, un pla molt crític, no? Escèptic, eròtic, que s'ha pogut explicar en diferents articles, amb una prosa madurada i desenvolupada, i per tant jo m'atreviria a dir que és un pla que és més pla que mai, no? És un pla, doncs, amb tota la seva, amb tota la seva figura. I bé, per parlar de tot plegat i per tant perquè ens puguin presentar i explicar exactament, doncs, aquest llibre, passaré a presentar-vos als membres de la taula. Avui ens acompanyen el senyor Jordi Cornudella, d'Editorial Destino, el senyor Francesc Montero, que ha tingut cura, doncs, de l'edició, la senyora Josepa Gallofré i també el senyor Xavier Pla. Bé, en el cas del senyor Jordi Cornudella, perquè el conegueu, doncs, una mica més, és un poeta i editor català, llicenciat en filologia clàssica, també ha publicat assajos i estudis i és traductor de prosa i poesia. Treballa en el món editorial des del 86 i actualment s'encarrega de les edicions i reedicions de l'obra de Josep Pla a Destino i a La Butxaca. I és un dels representants de Grup 62 a la càtedra Josep Pla. Senyor Cornudella, si vol començar. Sí, moltíssimes gràcies. Bé, bona tarda. Sí, bona tarda. Coses que sabem tots, per començar, una molt òbvia és que la Guerra Civil ho va canviar tot, va canviar moltíssimes coses, i això va afectar Pla de moltes maneres, però una de les maneres com ho va fer és que a partir del 39, de fet pròpiament a partir de l'any 40, Josep Pla pràcticament va tenir només dos editors, dues editorials en les quals va publicar els llibres. Des de l'any 40 va començar a col·laborar a la revista Destino, que havia tirat endavant des de Burgos primer i després des de Barcelona en Josep Vergés, i a partir de col·laborar a la revista Destino, quan Destino es va convertir també o va fundar al costat de la revista una editorial amb el mateix nom, Destino, des de l'any 42 Pla va començar a publicar-hi els llibres que feia directament en castellà o que traduïa del català. En català, en canvi, no va començar a publicar a Destino, va publicar durant molts anys a Editorial Selecta, l'editorial de Josep Maria Cruzet, i no va ser fins que es va suïcidar Josep Maria Cruzet l'any 62, que Pla va passar també a ser autor en català de l'editorial Destino, d'Edicions Destino, amb el projecte de les obres completes que tots coneixem en 45 volums, amb aquells lloms vermells que recorden per format i per acabat una mica la Pleiat, la col·lecció francesa de referència en el món dels clàssics. Bé, això és només per dir que el lligam entre Josep Pla i Edicions Destino ve de molt i molt lluny, inclús més lluny que l'any 65-66, que és quan comença les obres completes, i que per nosaltres, els que hem vingut molt després, per mi mateix, que de fet tinc relació amb Destino des de fa relativament pocs anys, és una sort immensa que això sigui així, perquè la càrrega en els temps que circulen d'haver-te d'encarregar en un negoci, diguem, editorial que està pensat amb determinats paràmetres, haver-te d'encarregar de la reedició, de la difusió dels clàssics segons com és una mica feixuc, però quan el clàssic en qüestió és Josep Pla, la cosa és d'una banda més agraïda, perquè és tot molt més fàcil, i d'altra banda enormement satisfactòria. És encara més satisfactori perquè d'ençà d'uns quants anys aquesta tasca la fem conjuntament
amb la càtedra Josep Pla de la Universitat de Girona, en la qual el grup 62 hi col·labora, i això ens dona molta tranquil·litat en el sentit que totes aquelles edicions o reedicions que anem posant a l'abast dels lectors són prèviament elaborades, cuidades, vigilades, fins i tot negociades, per dir-ho així, amb els experts de la càtedra de Josep Pla, que implica també la Fundació Josep Pla de Palafrugell i implica també els hereus de Pla, naturalment. Bé, en termes personals he dit que era una sort que t'hagi caigut Pla al damunt, com a editor és realment una sort, i ja posats a parlar dels meus gustos personals, hauria de dir que a mi m'hauria sabut molt de greu, suposo, no ho hauria sabut si no hagués existit, però havent-ho sabut, si s'hagués perdut de cara a l'eternitat, jo no hagués pogut llegir el Quadern Gris, però m'haguessin dit que aquesta obra havia existit en un temps, m'hauria sabut molt greu, però en realitat hauria pensat bé. Sí, és una gran desgràcia, però tenim la sort que Pla va escriure tantíssim que segur que hi ha altres coses que en certa manera poden suplir o acostar-se o fer la funció del Quadern Gris. Un dels volums que a mi em sembla que fan una funció semblant al Quadern Gris és el volum de Notes disperses, que és una mena de Quadern Gris però escrit, vaja, no organitzat, centrat en 2 anys com s'ha fet el Quadern Gris, sinó al llarg d'un temps molt més dilatat, i en què les anotacions, en lloc de seguir el caprici de la caprici, el fat de la cronologia, o d'obligar l'autor a fer les trampes que siguin necessàries per seguir el fat de la cronologia, estan presentades d'una manera molt més lliure i per associació de temes, etc., el caprici una mica de l'autor. La sort que hem tingut aquest any és que a través de la càtedra Pla, vaja, aquest any la tenim tots perquè el llibre ha arribat ara, però la cosa evidentment no s'ha improvisat en els 2 últims mesos, és una feina que ja ens ho explicaran, s'arrossega de fa molt més temps. Dic, la sort que hem tingut és que aquest inèdit de Pla que hem pogut publicar finalment i que avui surt a la llum, forma part, en certa manera, del corpus de les Notes disperses, és la mena de Pla que a mi em sembla que és un dels que tenen més facilitat per atrapar els lectors i convèncer-nos que és un tio que val molt la pena de llegir des de la primera ratlla fins a l'última, que és aquest Pla que és capaç de concentrar molt les observacions fent textos de mitja pàgina, una pàgina i mitja, 2 pàgines, 3 pàgines com a màxim, alguna vegada una mica més llarg, però són textos, tots ells curts, són observacions molt particularitzades, de vegades exercicis de descripció o d'exercicis més o menys d'escriptura, però el més sovint són aquesta mena de literatura, diguem-ne, autobiogràfica feta a partir del parlar dels altres, aquesta capacitat que té Pla per mirar el món i ensenyar-nos el món i al mateix temps fer-nos absolutament còmplices de la seva mirada, per tant, d'ell mateix. Per tant, em sembla que és un Pla que val molt i molt la pena, aquest que hem posat a dins de fer-se totes les il·lusions possibles i altres Notes disperses. Volia dir només, perquè qui ha de parlar del llibre són els altres, que de moment el ressò que ha obtingut l'aparició d'aquest llibre és enormement positiu, i això fa que quan les coses són tan positives no sempre són del tot positives, té algun aspecte negatiu. És possible que algun de vosaltres s'hagi trobat que volia comprar el llibre aquí a l'entrada i que no en quedaven. Això vol dir que la versió optimista d'aquesta, la versió pessimista seria dir que el servei de distribució de l'editorial no ha estat prou eficient. Però podria colar, sí. Però la versió optimista és dir que els 2.500 exemplars que es van imprimir d'entrada i que van ser distribuïts fa tot just 15 dies a les llibreries, hi ha hagut tanta demanda de reposicions per part de les llibreries que no en queda cap al magatzem, i per tant la setmana que ve o l'altra entrarà una primera reedició, per tant una segona edició
del llibre, i això fa que potser algú que el vulgui adquirir a través de la mateixa fundació o a través de les llibreries, el que sigui, s'hagi d'esperar uns dies. Això és una mica morir d'èxit, que em sembla que és una cosa que en el cas de Pla ja està bé. Moltes gràcies. Bé, i ara és el torn d'en Xavier Pla. Avui quan estava intentant fer una tria de com el podia introduir i només me volia centrar en tot el que havia fet sobre en Pla, dic, poder el més fàcil serà dir directament que és de les persones que més entenen i més en saben d'en Josep Pla, perquè ha explicat exactament tot, doncs, que els estudis, les diferents feines, els llibres que ha editat sobre en Josep Pla, doncs la veritat és que és força extens, no? Però jo crec que val la pena explicar-ho. Digues? No cal, Xavier? Pues en tot cas ho deixarem així. Jo crec que és de les persones que més coneix sobre en Josep Pla, junt amb en Francesc, i a més sempre és un plaer i un privilegi poder-lo escoltar parlant-ne, perquè a més sempre ens trasllades aquest entusiasme sobre en Josep Pla, que la veritat és que tots, doncs, ho agraïm. Per tant, Xavier, endavant. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i a totes, a tothom, per ser aquest vespre aquí. Fa fred, el vespre no convida potser a comentar l'aparició d'un llibre escrit fa més de 60 anys d'un autor que va morir fa més de 35 anys, però celebro una vegada més, i això em sembla que no és fruit de la casualitat ni de l'atzar, que aquesta sala, com sempre passa amb la Fundació Pla, la sala és plena, plena de gent, plena de lectors, de lectores o de futurs lectors, de futures lectores de l'obra de Josep Pla. Moltes gràcies, per tant, com sempre, a la Fundació, a Edicions Destino, a l'Ajuntament de Palafrugell, per donar-nos aquesta oportunitat i per poder continuar gaudint d'aquest luxe que és tenir aquesta fundació, tenir aquest escriptor i tenir-nos a nosaltres com a lectors d'aquest escriptor. Avui és un dia de festa, de fet, avui és un dia de celebració, és un dia d'il·lusió i d'entusiasme, com deia ara l'Albert. Avui, per primera vegada, des de la mort el 23 d'abril de 1981 de l'escriptor Josep Pla, podem llegir un conjunt de textos inèdits i d'altíssima qualitat del mateix escriptor. És aquest volum, Fer-se totes les il·lusions possibles i altres notes disperses, que hem estat preparant els últims anys i que ha curat un doctor en filologia catalana, investigador de la Universitat de Girona, Francesc Montero, que també n'ha escrit el pròleg. Avui és un dia de festa i és un dia de celebració, perquè realment estem comentant l'aparició d'un llibre que no és un llibre que va preparar exactament Josep Pla en el seu moment, però que després d'una feina d'uns quants anys, una feina que de vegades és discreta, a vegades és una mica gris, és una feina que no té tampoc una gran visibilitat en un primer moment, després de pensar-hi, després de reflexionar, després de llegir una mica més a fons tot el que deia Josep Pla sobre aquest volum que s'anomenava Notes disperses, doncs finalment vam creure convenient, seguint l'encàrrec de l'editorial Destino, de poder-lo publicar i de poder-lo donar a conèixer. Aquests dies ja s'ha parlat en la premsa i déu-n'hi-do la repercussió que ha tingut el llibre, i estem veient que potser el que interessa més d'aquest nou llibre són els plantejaments ideològics d'un Josep Pla de finals dels 50, del final dels anys 50 i de principis dels anys 60. De tota manera, jo voldria comentar algunes coses sobre aquestes lectures, sobre aquestes primeres lectures que se n'estan fent. Crec que és curiós. D'una banda, he llegit alguns articles que deien o que se sorprenien del fet que Pla hi apareix com un catalanista fins i tot diria radicalment catalanista.
Penso que pels lectors de Pla això no és cap sorpresa. És a dir, que pels lectors de Pla, per la majoria de lectors de Pla, tant els que fa anys o dècades que l'han llegit com els que s'hi van incorporant, que sortosament n'hi ha molts i de diferents edats i de diferents ideologies, de diferents llocs, fins i tot, el catalanisme de Pla ja sabíem que era indiscutible. Una altra reacció que he vist també m'ha estranyat, no? Perquè algú ha escrit aquest llibre desmenteix el tòpic del Josep Pla franquista. No és veritat, no el desmenteix. És a dir, aquest llibre el que ens obliga és a plantejar-nos la complexitat de les coses i la complexitat de la mateixa trajectòria de l'escriptor de Josep Pla. És a dir, Pla sempre va ser un catalanista, sempre, però evidentment en funció dels esdeveniments polítics, tenint en compte que ell no era estrictament un polític ni tampoc ben bé un intel·lectual ni un historiador, sinó un escriptor, en funció dels esdeveniments, el seu catalanisme s'anava modulant i s'anava adaptant a les circumstàncies. No desmenteix el tòpic del català franquista, del Josep Pla franquista, perquè el Pla de 1936 és un, el Pla de 1939 és un altre, el Pla de 1959, que és el d'aquest llibre, és un altre, i no cal dir que el Pla de 1979, ja al final de la seva vida, és un altre. Aquest llibre el que fa és posar sobre la taula tota la complexitat del pensament polític de Josep Pla, que és d'un catalanisme indiscutible, i a més, potser sí que aquí hi ha una certa novetat, és explícitament molt crític amb el règim franquista. Fins i tot utilitza l'expressió es tracta d'un règim abjecte. Parla de l'abjecció del règim franquista. I crec que aquí sí que no és en la banda del catalanisme, que em sembla que tots els lectors ja estàvem convençuts, sinó en la banda de la crítica contra el règim franquista, on aquí sí que hi ha, en aquest llibre, algunes novetats que la professora Pepa Gallofré, que coneix molt millor que jo i que tots nosaltres, l'escriptor en aquella època, doncs després segurament ens explicarà. Jo no em vull allargar, vull posar sobre la taula una altra reflexió. És curiós, fa uns anys la mateixa professora Gallofré va publicar la correspondència entre Josep Pla i Josep Maria Cruzet. Fa també 3 o 4 anys vaig publicar jo mateix aquelles notes per a un diari que vam titular com La vida lenta. I ara apareixen aquest conjunt de notes disperses que es titulen Fer-se totes les il·lusions possibles. En els tres llibres, en la correspondència entre Pla i Cruzet, en La vida lenta i en aquest mateix, que són tots tres pòstums i són tots tres textos, diguem-ne, privats, és a dir, que no s'havien fet públics a l'època, en tots tres, les manifestacions crítiques contra el règim franquista són constants. I a mi això em sembla que és molt interessant de presentar en tota la seva complexitat. No es tracta mai de jutjar ningú, sinó de comprendre en cada moment què és el que deia, què és el que feia Pla, què és el que pensava. En tot cas, hi ha un element que és espectacular en aquest llibre, sobretot en les seves primeres pàgines. I és l'obsessió... Pla tenia una obsessió, i la va tenir tota la vida, i aquesta obsessió es deia Catalunya. I és una obsessió que comparteix amb gent de la seva generació, ara estic pensant en Gaziel, i sobretot també el Gaziel d'aquests anys, dels anys 40 i 50, són un tipus d'escriptors, d'intel·lectuals que estan obsedits per entendre Catalunya i per entendre quin paper pot tenir Catalunya en el món, no només entre gent de la seva generació, clar, aquí apareix explícitament i implícitament un personatge com Jaume Vicenç Vives que tanta influència i tanta presència va tenir en aquells anys i entre aquests escriptors, era una altra persona absolutament obsedida per entendre com són els catalans, i quina mena de paper poden tenir els catalans en un conjunt polític més ampli, es digui Espanya o es digui Europa. És curiós que
I acabo, això es fa tot des de Llofriu, des de Palafrugell, des del Mas Pla. El Mas Pla convertit en una mena d'observatori privilegiat d'aquest paper de Catalunya dins del marc espanyol i dins del marc europeu. Hi ha un escriptor italià que a mi m'agrada molt i m'apassiona, que és Claudio Magris, que és originari de la ciutat de Trieste, que és autor d'un llibre que potser m'arrisco a pensar que potser hauria agradat a Josep Pla, que és Danubi, un llibre de viatges i de pensaments sobre Europa. I Claudio Magris utilitza l'expressió de Trieste com a sismògraf de la identitat europea. Tot allò que passa a Trieste té una repercussió en el conjunt, tenia una repercussió en el conjunt europeu, tot allò que passava al centre Europa, a la mitja d'Europa, tenia una repercussió a la ciutat de Trieste. Penso que ens podríem atrevir a dir que el Mas Pla, a final dels anys 50 i durant els anys 60, era una mena de sismògraf de la identitat catalana. I això també hi apareix en aquest llibre. Jo vull donar moltes gràcies a en Francesc Montero, que treballa des de fa molts anys amb mi a la Universitat de Girona i ara a la càtedra Josep Pla, per haver assumit el repte, que no era fàcil, primer havia dit que no, després va haver de dir que sí, d'assumir el repte d'entendre la cal·ligrafia de Josep Pla, entendre què eren aquests papers que teníem al davant, que no era tan clar, ara ho explicarà, d'assumir-ne la transcripció, la revisió i encapçalar-ho amb un pròleg que pogués clarificar en els lectors i lectores de què estem parlant quan parlem de fer-se totes les il·lusions possibles. Moltes gràcies a tots vosaltres. Ara és el torn de la professora Gallofré. Ella és professora de Filologia Catalana a la Universitat Autònoma de Barcelona i també és l'autora, de fet ja s'ha comentat, de, com a mínim de dos llibres que jo conegui, l'edició catalana i la censura franquista del 39 al 51 i del que feia referència en Xavier Pla, aquest brillant treball sobre la relació entre en Josep Maria Cruzet i Josep Pla, que és sota el títol de Amb les pedres disperses. De fet, li agraïm molt especialment que avui ens acompanyi per fer la presentació del llibre. Bé, gràcies. A veure, jo també insistiré en alguns punts que remarcava el Xavier, però intentaré fer sobretot, diguem-ne, una invitació a la lectura. Probablement molts dels que vostès, dels que són aquí, ja l'han llegit, o l'han llegit parcialment, o n'han vist extrets a la premsa, perquè com a mínim que jo sàpiga en va sortir a l'Ara i a la Vanguardia. Però en tot cas, jo crec que aquest llibre hauria de ser llegit per dos grans grups de lectors. En primer lloc, els coneixedors de l'obra de Pla, és a dir, els seus lectors atents, que també n'hi ha. Probablement molts de vostès es compten entre aquests lectors atents, o sigui, els d'aquí, aquest cantó de la taula i tots els altres. Per aquests lectors, aquest llibre dona moltes pistes, dona moltes dades, a més de donar un plaer de lectura, evidentment, que és el que ha de donar qualsevol text literari. Però també hauria d'anar adreçat al públic lector en general, és a dir, al públic majoritari. Aquesta franja de públic l'hauria de portar aquest llibre a llegir llibres anteriors de Pla, que n'hi ha molts, però en tot cas tan diversos i tan mal coneguts i sovint tan poc coneguts. Perquè jo voldria destacar, ja ho he dit moltes vegades i ho vaig escriure en el pròleg d'aquestes cartes, que Pla és un autor sovint esmentat, amb el pretext que calgui, tant si toca com si no toca. No dic citat, dic esmentat, perquè citat gairebé no se'l cita mai. Sempre se li atribueixen coses i llavors ja és igual, des del tema senyores, des del tema franquisme, i vinga, i etc. No cal que els doni més exemples perquè ho saben perfectament. I ja et dic això, ho vaig remarcar en el pròleg amb les pedres disperses. Bé, com que Pla, i nosaltres també, però ell va tenir una enorme preocupació pel públic lector, per la lectura, és a dir, sobre què es llegia, com es llegia a Catalunya, en aquesta, efectivament, aquesta obsessió constant de la seva vida, que és Catalunya,
Doncs aquesta preocupació la va manifestar des dels seus orígens. Tothom recorda aquell pròleg Coses vistes de l'any 25, que aquí a Catalunya calen llibres dolents, llibres per llegir. És a dir, no llibres per posar la lleixa i per dir soc molt patriota, pago la quota, etcètera, etcètera. O sigui, això, aquestes coses ja venen, ja ho sabem, de molt lluny. En aquest llibre hi ha molts moments, jo intentaré, he fet una petita tria de citacions, que ja sé que vostès segur que són bons lectors, però en tot cas doncs, ens hi ajudarem tots. Hi ha, per exemple, diversos moments en què ell manifesta aquesta preocupació pel públic lector i per la gent, per què es llegeix i què no es llegeix a Catalunya. Per exemple, a la pàgina 208 es refereix a l'edició que Josep Maria de Casacoberta ha fet, ha emprès dels textos de Verdaguer i bàsicament de la correspondència. I aleshores diu: el primer volum no ha marxat gens. Indiferència completa. Pèssima notícia. Més endavant, a la pàgina 220, es refereix a Verdaguer mateix, o sigui, no em moc de Verdaguer, i diu: les poesies de Verdaguer s'han reeditat, però tenen... A veure, sí, després dels seus versos, aquests versos que, aquests, és igual, l'Aurora, la Clota, la Riells, etc., diu, ell comenta sobre els seus versos: passa de mida de dolent, no hi ha cap remei. El fet és que la poesia que es fa ara, després de Verdaguer, no la llegeix mai ningú. Si hi hagués escoles, la llegiria, potser una mica més, però el cas és que no n'hi ha avui. Tot això és absolutament cert, etc. Bé, jo dic ara, avui, a tants anys de distància, la situació de la nostra literatura, el lloc que ocupa la nostra literatura en el nostre sistema d'ensenyament, és igualment preocupant, perquè en aquells moments no la llegia ningú i en aquests moments em pregunto qui la llegeix. Sí, uns quants, però el nostre sistema d'ensenyament està en crisi pura. Si ja hi estem a la universitat, també ja ve des de molt endavant. És a dir, per tant, la difusió de la nostra literatura realment està en perill. Estem en perill en moltes coses, i en moltes coses bàsiques, però la de la literatura hi ha molt, molt abans. Per tant, aquesta preocupació de Pla és un neguit que nosaltres no solament compartim, sinó que tenim plenament viu. El material d'aquest llibre potser podria haver anat a les notes per a Sílvia, de l'any 74, que avui el Xavier ja comentava a La Vanguardia, que és un dels volums més descompensats, deies, de Pla. Aquest llibre que va sortir encara sota la censura no prèvia, perquè ja no hi havia censura prèvia, sinó voluntària, quan es sotmetien els llibres al que en deien censura voluntària, que era el dipòsit, i aleshores, diguem-ne, els càstigs que podien caure si no s'obeïen aquestes, doncs eren gairebé com els de la censura prèvia, que es va suprimir l'any 66. O bé hauríem pogut anar doncs, a les notes del Cap Vesprol o a les mateixes notes del Cap Vesprol? No, el llibre d'on... De les notes disperses. Esclar, va quedar fora per raons diverses, a més de la censura governativa, doncs de l'autocensura, de la censura editorial, etc. Voldria comentar breument el títol. A mi em sembla que heu tingut un gran encert a no... ha tingut un gran encert, suposo que Francesc Montero, a no haver triat el de Vagues notes disperses, per exemple, que hauria estat una possibilitat. Tenim aquí reproduït el facsímil de Pla mateix, Vagues notes disperses. Em sembla que és encertat i és honest no haver-ho fet, perquè no hauria respost, crec jo, a la idea que Pla entenia d'aquestes vagues, amb tants ressons d'un autor que li era especialment car. Les ressonàncies, evidentment, són molt potents, potser són massa potents, i el mateix Francesc ha parlat de Zibaldone, el pròleg, per tant tenim, evidentment, el Leopardi a darrere. S'ha optat per unes frases d'una notació, cosa que em sembla magnífic, parlar d'un autor a través d'una notació, i una notació de caràcter moral, que és aquesta.
d'una frase sentenciosa, que em sembla magnífica, i jo crec que aquesta és una forma, jo també vaig triar amb les pedres disperses, fent servir una carta de Pla a Cruzet, perquè eren les pedres disperses de la catàstrofe nostra del 39. Bé, Francesc Montero, ens hem de felicitar que s'ha afegit al grup dels que practiquen, no dels que practiquem, aquest esport de risc tan estimulant, que és el de la lectura, la transcripció i l'edició d'originals, que requereix, doncs, tots sabem, esmerçar-hi tantes i tantíssimes hores, tanta feinada, ara que proporciona uns plaers indiscutibles. El pròleg, ell ja ens explica els avatars de la primera localització dels textos, el procés de la seva selecció i de la seva ordenació, ens documenta les intervencions de la censura governativa i, naturalment, els criteris de l'edició. Tot això ens ha de convidar, deia, a la lectura. Però com que Pla, insisteixo, que és avui encara, desgraciadament, un autor més esmentat que no pas llegit en el nostre àmbit lingüístic i en d'altres, i veurem ara les respostes que hi haurà a l'edició que s'ha fet d'aquest text en castellà, i sembla que ja n'hi ha hagut alguna, que és bastant intel·ligent, per cert, que diu, a veure, què diran tots aquests que s'apropien al Pla, diguem-ne, bé, tirant-lo cap al cantó espanyol, per dir-ho d'alguna manera. Doncs a veure què diran, després de llegir això, quina mena de... bé, com es destaparan. Per tant, doncs, dic que em centraré en alguns punts. Començaré per algunes anotacions, que fa molts anys que tinc a la carpeta, que són fragments de les notes disperses i que no van sortir les notes disperses, i que, sortosament, doncs, ara els hem recuperat. El manuscrit de la Fundació, que les persones aquí presents són testimonis dels anys que jo vaig començar-hi a treballar, doncs hi ha dos fragments. Un és el de l'afer de Madrid, diguem-ne, que ja també tu en parlaves aquest matí a l'article de La Vanguardia, i l'altre és la del Felipe Bertran Güell, aquest senyor que tenia la mania d'escriure llibres i que Pla li havia de fer allò que se'n diu de negre, en el sentit sí, que editorialment diem així. La qüestió de l'afer de Madrid, que passa al desembre de l'any 40, llegiré l'anotació, em permetré llegir l'anotació perquè em sembla que s'ho val. A veure, un moment, perquè no tinc la pàgina, 175. És la... Sí. Després de la Guerra Civil vaig anar a Madrid per una qüestió relacionada amb Casimir Vila, germà del meu cunyat. Un dia, havent sopat, vaig entrar al Palace i vaig trobar Carla Sentís. Vaig tenir la debilitat d'explicar-li què pensava sobre la guerra general i l'estat del país. Amb això, va entrar un senyor amb una gran comitiva, un tal Orbaneja, cap de l'ordre públic de Madrid. Sentís, suposo que per fer gràcia, li explicà el que havia dit. Orbaneja em feu presentar la seguretat, que era l'edifici del Ministeri de la Governació de l'Estat, Puerta del Sol. I vaig estar dos dies en un saló dormint sobre una otomana. Vaig poder donar un encàrrec a Sentís demanant-li que el seu soci, Gregorito Marañón, és del fill del Gregorio Marañón, el doctor Marañón, em fes alliberar. Em donaren un sol conduït i vaig anar-me'n a casa. Bé, aquesta és l'anotació. Jo, sense rebejar-me gaire, que mirin vostès que convida a rebejar-s'hi, en el personatge Orbaneja, doncs aquest era un individu que era alta perillositat. Perquè jo la primera notícia que em vaig tenir arran d'aquesta anotació que vaig veure, que tinc dic a la carpeta des de fa tants anys, doncs vaig començar a buscar qui era el tal Orbaneja. I la primera notícia que vaig tenir va ser a través del llibre de Josep Massot sobre les diverses repressions a Mallorca arran del desembarcament de Bayo l'any 36. I aleshores aquest va ser un dels més actius agents de la repressió a Manacor l'any 36 després del desembarcament, diguem-ne, de Catalunya. Era un dels fundadors de la Falange Balear, va conèixer Franco perquè Franco va estar destinat a allò i per tant coneixia, diguem-ne, Franco.
L'altra font és Dionisio Ridruejo, el que hi ha unes memòries, que explica que se li van presentar ell i el comandant i el López Bassa, que era un altre del mallorquí, bueno, del mallorquí, diguem, que provenia de la Falange Balear. Ell, aquest senyor no era mallorquí, era segovià, el tal Orbaneja. Després li donarem el nom complet. I explica que se li presenta el mallorquí, diu, dos personatges estranyos que procedien de la Falange Balear, el comandant Orbaneja i el capitán López Bassa. I llavors afegeix Ridruejo amb la seva finor habitual. El corpulento Orbaneja parecía un hombre brutal. Això és de l'any 37, quan els altres figura que anaven i s'adreçaven a un superior, perquè anaven, diguem-ne, a pactar qui manava les lluites internes de la Falange, l'Edilla, etc. És a dir, totes les conspiracions, etc. Una altra font, Paul Preston, Oscuro médico militar, en el magne llibre que es diu Franco, Oscuro médico militar, el capitán, i ara tenim el nom complet, Vicente Sergio Orbaneja, primo lejano de José Antonio, primo de Rivera, etc. etc. Jo, sense pretendre fer aquí una geografia d'aquest personatge, però efectivament sembla ser que era una persona extraordinàriament violenta, va ser governador civil de molt diversos llocs, entre d'altres de Tenerife, i era una persona que es veu que quan sortia al carrer pràcticament la gent ja s'amagava, perquè era tan violent, però era violent no amb els seus enemics, sinó fins i tot amb gent de la pròpia corda falangista. O sigui, buscaven enemics a tot arreu, procurava, diguem-ne, castigar, o sigui, la gent s'amagava perquè no els caigués a damunt, que és el que li va passar en el pla al Palace, el desembre de l'any 40. Aleshores, aquest, bé, va ser nomenat, si estava poc en els llocs, perquè com que creava tants problemes, doncs va ser, abans d'anar a Madrid com a cap de policia, nomenament, per cert, signat per Franco al principis de desembre del 40, o sigui que per tant el pla el va enganxar, que feia, com li diu el Sentís a la carta, pocs dies que era el càrrec. Però en tot cas ell, diguem-ne, no necessitava gaires excuses per descarregar la seva ira i les seves extraordinàries ganes, diguem-ne, de buscar enemics on fossin, insisteixo, fins i tot els de les seves pròpies files. Aleshores, bé, aquest personatge, no vull entrar en més detalls, però va acabar, sembla que, bé, el van fer fora, per exemple, d'una dels seus destins, perquè era metge militar i es va obligar a un falangista a beure oli de ricí i, evidentment, es va morir. I aleshores, arran d'aquesta jove, doncs bé, però és igual, el rellevaven i, com passa ara en alguns partits polítics, encara li donaven un càrrec més i aleshores el van nomenar cap de la policia de Madrid. Finalment, sembla que va acabar processat perquè també, com ara ja coneixem prou bé, doncs també es va dedicar a robar i a fer amb tones i tones d'arròs, doncs aleshores enriquir-se amb l'estraperlo. Es parla de 200.000 pessetes de l'època, és a dir, que d'unes quantitats absolutament descomunals. Bé, dic això, us subratllo tot això perquè amb qui s'havia d'enfrontar la gent, i en aquest cas Josep Pla, a l'any 40 a Madrid, doncs amb personatges d'aquest tipus, i aleshores es troba que probablement ell va fer, efectivament segur que va fer, no era cap novetat, ho escrivia també, perquè si llegim els seus articles de l'any 40, doncs hi ha moltes coses que ja surten, aleshores va fer un comentari d'aquest tipus i va caure, per tant el que cal remarcar és, diguem, la mesura de l'ambient i de la mena de personatges que tenien vara alta en aquells moments i que tenien una total impunitat, com a mínim fins al 45. Després les coses van canviar, no van canviar substancialment, però sí que van canviar certes maneres externes. És a dir, aquesta violència de la dialèctica de los puños i les pistoles va quedar lleugerament arraconada. De tota manera, vull destacar que Pla, i abans els havia parlat d'aquest, diguem-ne, si el Pla franquista o no, jo no crec
que Pla, ni ho creiem, que Pla fos mai franquista, una cosa és ser conservador i l'altra és ser un catalanista, és a dir, catalanista conservador i l'altra és ser un franquista. Pla no tenia als ulls del règim unes credencials del tot fiables. No dic que fos un enemic, però no tenia unes credencials fiables. Només cal pensar perquè no va ser director de La Vanguardia l'any 39. Per què no el van nomenar director de La Vanguardia? Si hi va estar bé, gairebé fins a finals d'abril. No va ser director de La Vanguardia. Els informes de censura que jo he pogut veure de l'any 40 del seu Costa Brava, el primer que li retreu al lector de censura és el poco calor que muestra al hablar cuando llega l'època de nuestra cruzada, mostrava muy poco calor, o bé la història de la Segunda República, aquest llibre tan bescantat, del qual se li carreguen fragments, massa fragments de discursos de polítics republicans, on hem arribat, i a la carta de l'Ignacio Agustí dient això s'ha de treure, i li treuen. O bé les retallades que li fan El viaje en autobús, aquest llibre en què es mostra bastant sarcàstic sobre l'entorn. Per tant, diguem-ne, i aquí arribaríem a les notes disperses, als comentaris de censura del qual m'ha passat el Francesc a la càtedra, i l'agraeixo, no tinc temps ara d'aturar-me, perquè si no ens eternitzaríem aquí. Però també vull recordar el del Felipe Bertran Güell, és a dir, la situació de Pla l'any 39 i l'any 40, quan aquest personatge, el Felipe Bertran Güell, que era fill del Bertran i Mussitu, cap dels serveis d'intel·ligència franquistes, doncs aquest personatge, com explica Pla mateix, a la 221-222, tenia la mania de fer llibres, diu, un pur imbècil, la pàgina 221, un pur imbècil, Felipe Bertran Güell. Així i tot, ha fet una carrera econòmica molt més brillant que no feu el seu pare, el senyor Bertran i Mussitu. Aquest darrer senyor el vaig tractar copiosament. No tenia res a veure amb la imbecilitat, encara que de vegades semblés en societat un gagà perfecte. De tota manera, havia sentit dir el senyor Joan Moles, al Cafè Catalunya, que el verdader intel·ligent de la família havia estat l'avi, el senyor Bertran de Mat, que era alcalde de Barcelona quan morí Verdaguer. I ara el fragment diu, després de la Guerra Civil, Bertran Güell tingué la mania de presentar-se com un autor de llibres. N'hi vaig escriure dos o tres, biografies de polítics europeus, de generals espanyols, etc., que em siguin pagats irrisòriament, no valien pas gaire més. Llavors Bertran Güell era el gerent del Ciment Aslan, matèria típica de l'economia dirigida, encara avui no està alliberada, que era el 1962, i en el despatx d'aquesta empresa, Passeig de Gràcia i Aragó, hi vaig deixar els papers i em donaran els diners sense rebut. Bé, en Francesc hi ha una nota aquí al peu de pàgina que ja aclareix que és la elecció d'Europa, etc. Efectivament, Pla, doncs, en aquest personatge, que com molts personatges imbècils, com diu Pla, doncs tenen la mania d'escriure i de presentar-se i que doncs tant de bo no trobessin cap negre i sobretot de categoria com en Pla que els fessin la feina, en tot cas Pla en aquells moments necessitava doncs tenir una sortida en aquest sentit. I per tant posar-se al servei d'aquesta mena de personatges. Bé, aquest llibre té moltíssims punts més que apassionants i voldria posar l'accent en allò que ja ha suscitat moltes reaccions i que comentava el Xavier abans, es mostra un Pla catalanista molt preocupat doncs, pel nostre caràcter, és a dir, els convido a rellegir, si és que ja ho han llegit, la primera part, és a dir, la referida a l'actitud i els condicionants del caràcter català, però també sobre la posició de l'exèrcit, sobre l'església, sobre la burgesia, sobre la classe obrera, sobre el paper que tenen els obrers i quina part els ha tocat pagar. Però voldria llegir només un fragment que és el que es refereix al bilingüisme. Diu, el bilingüisme planteja, al meu entendre, el problema del subconscient català, origen de tot el drama cultural del país, perquè el poble no logra mantenir les manifestacions del seu subconscient en un estat folgat, llibèrrim i normal.
el poble que no, perdó, que no logra això, perd la seva personalitat d'una manera fatal i seguríssima. El subconscient català es troba en l'ambient castellà i andalús desplaçat i absolutament foraster. El fet que l'ànima catalana sigui més sentimental que sensible ajuda encara al que dic, etc. Bé, Pla no és l'única vegada que es pronuncia sobre el bilingüisme. Hi ha aquell article del 57 que diu el bilingüisme, doncs això és una catàstrofe. El bilingüisme és una catàstrofe. Algú li diu, no, és que nosaltres tenim la sort de ser bilingües. Diu, bilingües, el bilingüisme és una catàstrofe. És a dir, la idea és, hem de ser unilingües i el màxim de poliglots, és a dir, el màxim de llengües, però des de... Bé, i podríem recordar tants textos d'ell en aquest sentit. Més endavant hi ha un fragment que ha estat molt citat també en aquestes, en el que ha reproduït la premsa, que és aquell, digue, doncs, ens traiem la careta i per tant jo ens fem pena i em faig pena, acaba dient, a la pàgina 75. No vull allargar-me més amb això perquè és un aspecte que recorre tot el llibre, és a dir, hi ha una concentració de notacions al principi, però després l'anem trobant al llarg del llibre. Aquí podríem citar també la resposta a Unamuno, Unamuno Maragall, etc. Hi ha moltes vies a seguir. També hi ha qüestions, diguem-ne, més anecdòtiques, però que avui encara també tenen, desgraciadament, vigència. Per exemple, quan hi ha un comentari en què l'abat Brassó, vaja, el coadjutor de Montserrat, l'abat Brassó, en l'època en què a Montserrat hi havia les purgues i havien enviat l'abat Escarrer a fora, doncs van al Vaticà i aleshores es queixen que han nomenat per Mallorca un bisbe de parla catalana, ai, de parla castellana. I aleshores el papa, que suposo que devia ser Montini, va dir, ah, o és que Mallorca es parla català? I aleshores Pla afegeix, tinguin paciència, aquestes coses, altres coses més divertides, veurem. I tant si les veiem, ara també les veiem, perquè hi ha una comarca catalana que es diu el Nogal i una altra que es diu la Marisma i una altra la Garrotxa, que no sé ni com li han posat, no sé, una cosa... Bé, exacte, bé, és igual. Doncs, per tant, diguem-ne, aquestes diversions que, bé, doncs, evidentment que Pla i la gent de la seva generació les va patir, però és que nosaltres ara doncs, les tenim també aquí ben vives. Sobre la situació política i moral de la postguerra, trio també per veure fins a quin punt Pla no volia deixar clar davant d'ell mateix l'objecció aquesta de la postguerra, que hi ha una nota que diu en temps de la monarquia, durant la dictadura, en el curs de la república, fou possible de creure en un déu providència. La gent, en general, fou absolutament o relativament correcta. Després de la Guerra Civil, el triomf de Franco es produí una tal invasió de bandarreria que fou literalment impossible de creure-hi. Per tant, fixem-nos que lloa la república i l'esperit, diguem-ne, civil, que és el que s'ha perdut, és el que es perd amb la guerra. O sigui, per tant, val la pena de destacar aquesta nota, això, benèvola amb la república, precisament per destacar l'objecció del franquisme. Sobre l'època de l'Estraperlo hi ha moltes referències, el Jordi Puig, el Marian Vinyes, el Mas Juny, sobre els tecnòcrates i la política, aquests que són, no són franquistes però que col·laboren, diu, ah, són socialistes però han de col·laborar, i igual els noms que van sortint, no hauríem de fer, ja hi ha un bon índex de noms que els ajudarà, diguem-ne, a situar els personatges. Anècdotes com aquella del bisbe Jubany que va veure Franco per presentar-se, diguem, quan el nomenen, i aleshores una anècdota que és a la pàgina 226, diu, ¿cuál es, li pregunten, eminencia, ¿cuál es el gran problema de su diócesis? I ell diu, pues el turismo. I la resposta va ser, pues haga usted la vista gorda. Diu, i això m'ho van explicar, que ho havia dit en Franco. I
I li vam preguntar, nosaltres vam anar a veure el Jovany, li vam dir, és veritat això? I ell va dir, és veritat, només que això no ho va dir Franco, sinó que ho va dir Doña Carmen. O sigui, per tant, bé, doncs anècdotes d'aquestes molts també en podem anar espigolant. També voldria destacar molt la valoració que fa de la literatura catalana de postguerra, que l'ha feta en moltes ocasions, però aquí també la fa. La fa a la pàgina 116. I aleshores diu, fa un balanç, i aquest balanç el comença amb les memòries. Comença esmentant d'on han sortit Sagarra, Gaziel, i ell se centra en les memòries. Després dona alguns grans noms de la poesia, que hem de recordar que els anys 40 i 50 són dels grans moments de la poesia catalana contemporània, simplement perquè venien d'abans, i per tant, diguem-ne, es recullen, diguem-ne, els fruits anteriors, però també posa molt l'accent en les traduccions, sobretot en la del Nou Testament. Diu, això és importantíssim. Aquesta traducció del Nou Testament és importantíssima, i això també ho remarca a les cartes del Croset. És a dir, és una obsessió que tinguem la Bíblia traduïda i que això sigui, és importantíssim. I en aquest mateix fragment parla de l'adversitat, doncs l'adversitat potser ha estat fructífera, potser ha estat fructífera, i aquí torno al que deia fa un moment ara de la poesia. I també diu, i els escriptors, no em vull entretenir més, pensem que m'estic allargant molt, han tingut una dignitat, diu, sense falles, els escriptors catalans. Evidentment, això encara ho creiem avui. Els escriptors han tingut en el nostre país un paper fonamental en la construcció del país. L'han tingut sempre i els hem d'agrair. Si la literatura ha estat un element, per això és tan greu que ara la tinguem tan lluny del sistema de l'ensenyament. Ens hi estem jugant realment moltes coses. Enfront d'això, és a dir, els escriptors amb una dignitat sense falles, dic a la pàgina 116, hi ha la qüestió dels intel·lectuals, que aquests ja no surten tan ben parats. I aleshores també ell aquí continua fent el que sempre va fer amb gran intel·ligència, que és la construcció de la pròpia imatge. I aleshores aquest, que no el prenguin per un intel·lectual, a la pàgina 110, diu... El doctor Fuster, em sembla que és, diu, va al futbol, etc., i vol, no vol això, que el prenguin per un intel·lectual. Diu, a mi em passa el mateix. Sí, va al futbol, tal, accento aquestes aparences perquè el prenguin per un intel·lectual, cosa que li fa horror. A mi em passa igual. I, per contra, en un altre moment... també insistint en això, en aquesta qüestió de l'intel·lectual, diu, una de les coses més permanents de la ignorància en el nostre país ha provingut de la comoditat, de l'horror, a tenir la menor molèstia que han demostrat gairebé tots els intel·lectuals. Per donar la posició una mica d'interès, l'anomenen estratègia social. Està bé, aquest interès els deu divertir, l'estratègia els deu portar a creure que són intel·ligents, són tan fàcils de contentar. Bé, i després els mitjans de comunicació franquistes, els mitjans de propaganda, quan ell diu, jo no llegeixo, a la pàgina 209-210, jo no, d'ençà que s'ha instaurat el règim de Franco, jo no llegeixo premsa, no llegeixo res d'aquí, no... l'escolto a la ràdio, etc. Bé, això és evident que no ens ho hem de prendre al peu de la lletra, perquè estava perfectament informat del que passava i que algunes coses les llegia. El que volia donar a entendre, evidentment, és que no es deixava, diguem-ne, convèncer per la propaganda oficial i que, per tant, ell amb això no hi jugava. S'ocupa d'alguns escriptors, i no faré pas la llista perquè hi ha des de les comentaris més o menys durs i sarcàstics que fa sobre alguns, però sí que voldria destacar la presència de Carné. La presència de Carné, que hi ha un moment en què diu Carné és àtic i López Picó és asiàtic. Llavors recorda la
Sí, llavors diu, és que jo ve de Quintilià, diu, l'insuportable Quintilià. Per què insuportable? Doncs perquè Quintilià, la institució oratòria, era el sistema d'ensenyament que probablement ell s'havia empassat. Però Carné és àtic i ja llegiran la notació, perquè si ara vaig llegint anotacions, doncs seria... Després també s'ocupa de Carné en una nota magnífica, que és la que quan li envia Lligam. Quan li envia Lligam, que és quan es fa la campanya per Carné Premi Nobel. Llavors es fan edicions, Lligam-li, etc. O sigui, es fan edicions bilingües de Carné. I aleshores destaca molt la falta que ens fa Carné. O sigui, per què no pot tornar? Per què ens hem de privar? Per què Carné ha de ser, diguem-ne, el que va ser, una bandera de l'exili, que va ser pres per una bandera de l'exili? Doncs, per què no pot tornar? I Pla era molt conscient, i ja ho era l'any 46, quan li escriu una carta a Crosset, que va sortir amb les pedres disperses, on li diu, ha pensat en Carné? Quan Crosset està fent la primera programació, després surt també com a ministre del govern a l'exili amb el Tarradellas, quan es troben amb el Tarradellas, aquesta trobada amb el Tarradellas ja la remarcaran, quan es troben a Avinyó i a Narbona i van a dinar a Villeneuve-les-Avinyó, ho explica tot, etc. Bé, aquí hi ha molts gèneres, en aquest llibre hi ha molts gèneres i moltes formes, perquè hi ha doncs, des de punts de treball, de quadern de treball, quan diu aprofitar la frase si és possible, si fa, té una nota i llavors diu aprofitar la frase si és possible, o sigui, tot això és propi d'un doncs, quadern de treball, hi ha la família i els avantpassats, i el currículum, aquell de l'any 19, que ens recorda tant el del quadern gris, fa aquelles llistes d'homenots, que alguns les va fer o d'altres no. Trobem inicis de narracions, que el Francesc ja ho ha remarcat, aquella de la parròquia, que ens fa pensar doncs, en l'herència i no sé, en diverses altres narracions. Hi ha algunes anotacions que jo crec que són molt destacables, com per exemple aquella que fa de Tarragona, que és una anotació que probablement no és dels anys 50, que probablement és molt anterior, o en tot cas que la recupera, perquè diu que... I aquesta, en aquest fragment que has reproduït, hi ha un facsímil d'aquesta pàgina, doncs va abans de la de Girona, que és una que va fer servir pel quadern gris, és un net memoir del quadern gris, diguem-ne, de l'any 19 del quadern gris. I en el cas de Tarragona diu i parla del centre republicà. Bé, el centre republicà doncs, vol dir que és un record, probablement doncs, forma part d'aquest gabadal de notes que ell tenia per aquest quadern gris, que havia de ser aquesta paret amb figures immensa que havia de durar fins a l'any 23, etc. També hi ha moltes pinzellades de retrat, el Jacint Puget, el Lorca, el Guancer com un exiliat, etc. El Segarra, que és un retrat llarg i recuperat. I voldria destacar, vull acabar de seguida, però crec que no em quedaria tranquil·la sense destacar algunes proses que per mi són dels grans moments de Pla. Per exemple, aquella verema de la pàgina 147. Fa un matí clar i dolcíssim, passàvem entre vinyades i pinedes, la gent que bermava posava fressa de paraules a l'aire dels camps. Un home llaurava amb un cavall esqualit. Corbat sobre l'arada, semblava que empenyia més el cavall que el cavall. A les vinyes, els homes i les dones feien unes taques fosques entre la grisó daurada dels ceps. De tant en tant se n'alçava un i, tot ajugant-se al front, mirava i caminava fins a un altre cep. Ens creuàvem amb els homes que portaven els samals de carregador, etc. I acaba dient el cel era pàl·lid, de color d'oliva. Per tant, per mi aquest és un dels grans moments de la seva prosa que recorda doncs, el Cadaqués, alguns grans moments del Cadaqués, llibre que si no l'han llegit els recomano de manera especial. Hi ha d'altres moments d'aquesta prosa rica. Voldria només acabar amb la qüestió de l'europeisme i de l'esperit català. Nosaltres hem tingut... Sí, els catalans sempre hem estat europeistes, l'esperit català enfronta, a la pàgina 240-242, i insisteix, i rebla. Una anotació arran de Venècia, surt de Venècia, i es recorda de Quevedo. I aleshores fa un comentari molt substanciós, dient
Quevedo va dir això de nosaltres. Doncs els castellans haurien hagut de prendre model dels venecians, perquè aquests sí que van saber fer les coses. Si les haguessin sabut fer, potser encara ens hauria anat pitjor, però vaja. I la notació final, aquesta de Sant Vicenç Ferrer, que per mi és una notació suculenta, suculenta i d'una actualitat palpitant, perquè és un personatge, doncs, un predicador, però que no té cap mena de moral. Bé, doncs avui no cal més cal engegar el televisor per, i tenir una mica de paciència de fer zàping per veure tants i tants exemples d'aquesta mena de personatge, doncs que ja veiem que arrenca de molt lluny i ja sé que l'hauran llegida, però rellegeixin aquest lloc que no té... no té s'ha d'anar gairebé analitzant perquè podia servir per una classe, doncs, de retòrica, per anar-li desgranant el seu. I només vull acabar, i ara sí que ja acabo, amb un punt que em sembla que en Pla sempre hi és i que aquí hi ha dos moments en què és especialment visible, que és, diguem-ne, les emocions. Les emocions que... es manifesten, que afloren molt. Una és la de la mort i de l'enterrament del gos de la seva germana, de la família de la seva germana Maria, de la família Kel. Per tant, el gos mort i el porten al mas, diu, no l'han donat a l'escombriaire, perquè a Barcelona els gossos els donen a l'escombriaire i llavors els porten, doncs, se'ls mengen a les feres al parc. Diu, aquest l'han portat aquí i està enterrat en la pau de la Pineda. Aquest text és magnífic. I després n'hi ha un altre, que aquest, doncs, és especialment, vaja, que toca de prop, almenys a mi em toca molt de prop, que és el que comenta l'emoció que li causa el cant dels ocells, sentir el cant dels ocells. Alguns de nosaltres, que vam passar no fa gaires dies pel Palau de la Música, al final de les suites de Bach, i el violoncel·lista al final va tocar el cant dels ocells, doncs esclar, el plor anava cara avall. I aquí, amb això vull acabar, diu, tocat per no importa qui, m'ha produït, el cant dels ocells, una gran impressió. Ni les coses de família, ni les dificultats de la vida, ni les històries, de vegades dramàtiques, de l'entregent, m'han produït cap impressió profunda. El cant dels ocells m'ha fet plorar. Bé, doncs això és tot. Moltes gràcies, professora Gallofré. Bé, i ara és el torn... potser no del pare de la criatura, però sí del pare que ha tingut cura de l'edició de la criatura, no? En Francesc Montero, que és secretari tècnic de l'Institut de Llengua i Cultura Catalanes i membre del grup de recerca de literatura contemporània, teoria de la literatura i literatura comparada de la UdG. Ha dedicat diversos treballs a la figura del periodista Manuel Brunet i és membre de la càtedra de Josep Pla, especialitzat en el coneixement de l'escriptor, del que ha estat comissari de diverses exposicions. I, de fet, aprofito per recomanar-vos l'última, que és aquesta Mitja Europa cau, impressions de Josep Pla sobre la Gran Guerra, i que actualment, doncs, tenim aquí a la Fundació. Per tant, aprofito avui que tenim la sala plena, doncs, també per convidar-vos a que la visiteu, perquè val molt, molt la pena. També ha estat responsable de l'edició i cura del carrer Estret, en una versió pensada per estudiants, i evidentment, doncs, del llibre que presentem avui, aquest Fer-se totes les il·lusions possibles i altres notes disperses. Per tant, Francesc. Moltes gràcies als membres de la taula, a tots vosaltres per ser aquí en aquesta tarda, aquest vespre gèlid. És un plaer sempre, fa pocs mesos érem aquí per inaugurar l'exposició Mitja Europa cau, que deia el regidor, i tornar a ser aquí sempre és un goig. Sempre m'he sentit molt ben acollit pel personal de la Fundació.
És un honor la taula, aquesta dissecció de la professora Gallofré, que aquí a més a més vull agrair, ja ho faig al pròleg, però vull agrair aquí públicament que em va ajudar moltíssim per acabar de disseccionar i d'afinar en la cal·ligrafia de Pla. Si no hi ha, no, crec que no hi ha ningú que sàpiga millor la lletra de Pla com la professora Gallofré, que els altres dos membres de la taula de que érem aquí, alguns, havíem estat estones mesurant i valorant i què diu aquí, què pot dir aquí, així, i la professora Gallofré, la Pepa, una trucada, aquí diu això, aquí diu això altre, i jo no ho hagués dit mai. Que gràcies a ella l'edició ha pogut sortir molt més acurada, molt més neta, i com ha demostrat avui, és potser la persona que sap més de Pla dels anys 50 i 60. Allà hi ha en Xavier Pla, que crec que és un dels que sap més de Pla en general, i aquí el senyor Jordi Cornudella, que és una de les persones que sap moltes coses de la literatura catalana en general i també de la literatura clàssica. Per tant, estic molt ben acompanyat, és un honor, i a més estic molt content que aquí hi hagi unes quantes persones que em fa molta il·lusió que hi siguin, perquè jo he tingut cura d'aquesta edició, però en aquesta edició també hi han intervingut moltes persones, membres de la Càtedra Pla, n'hi ha alguns aquí, jo avui sóc aquí, potser algun dia hi seran ells, i fins i tot alguns amics i gent que m'ha acompanyat en el terreny personal. Per tant, moltes gràcies. Moltes gràcies també a l'Anna, a la Mireia, a l'Helena i a la Marta Vergés, que és també una de les persones a qui li he de donar més agraïment perquè va començar una feina fa molts anys d'identificació dels fragments de notes disperses en els dos manuscrits de notes disperses que custodia aquí la Fundació Josep Pla. Aquí va ser l'origen, aquí va ser l'embrió de tot plegat. A partir d'aquelles identificacions de textos, jo vaig constatar que hi havia, em van informar que hi havia dos manuscrits de les notes disperses, i això és una singularitat que no passa en altres volums de l'obra completa. A partir d'aquí, hi havia una feina a fer, que era anar localitzant tots aquests fragments, o sigui, comprovant, tornant a valorar, repassant aquesta feina que la Marta havia fet anys enrere de forma molt metòdica, però va fer aflorar això, que hi havia un manuscrit molt més voluminós que l'altre, el petit, el curt, el breu, es corresponia amb la disposició del volum publicat, el 1969, però el voluminós resulta que incorporava fragments o materials que no corresponien a notes disperses. La feina va ser identificar tots aquests fragments en la resta de volums, i aquí van aparèixer fragments de notes per a Sílvia, notes pel Capvesprol, i una sèrie de fragments que semblava que no eren enlloc, que no havien quedat enlloc. I aquí ja va començar a agafar forma aquesta idea de poder publicar un volum de textos que semblaven inèdits a partir de l'índex de noms, a partir de comprovacions, preguntant a en Xavier, a l'Anna, això podria ser d'aquí, això podria ser d'allà, anar revisant. És veritat que quedaven també uns fragments, uns materials en els arxius privats dels hereus que vaig poder comparar i que també van continuar completant aquests materials. Alguns eren repetits, alguns ja estaven ratllats. Vam tenir cura amb en Jordi Cornudella de posar unes imatges en el llibre de facsímils d'aquestes diverses versions perquè quedi testimoni dels diversos orígens, les diverses fonts del llibre, perquè amb això sí que crec que s'ha de ser ben curós perquè els lectors de Pla puguin també conèixer la gènesi dels textos. I ja va començar aquesta odissea, aquesta aventura, que era l'edició dels textos de Josep Pla, que tenia com a embrió, com a origen, com a punt de partida, les notes disperses. A la correspondència entre Josep Pla i Josep Vergés, que va publicar l'editor el 45è volum de l'obra completa, Imatge Josep Pla, allà hi figura el contracte editorial, la correspondència relativa al contracte i una primera relació de volums que havien de configurar l'obra completa. Com ha dit en Jordi Cornudella, Pla feia uns anys s'havia quedat sense editor, fa un contracte per una obra completa que comença amb un volum inèdit, que és el Quadern Gris. Però bé, en qualsevol cas, en aquella relació ja apareixen dos volums de notes disperses. I aquí ja va començar a prendre forma que realment aquests textos havien de formar part d'unes notes disperses projectades, però mai publicades.
És més, en aquesta correspondència, Josep Pla li diu a Josep Vergés que li entrega, que li lliura un volum de textos perquè se'ls llegeixi, i li diu: és un calaix de sastre que ha durat tota la vida i encara dura. En aquella idea inicial tenien la voluntat de publicar les notes disperses per dècades, anys 30 i 40, 50 i 60, i sembla, per tant, que el nervi central, el cos central de fer-se totes les il·lusions possibles i altres notes disperses, és aquests textos que van quedar al calaix. Són unes notes soltes, per tant, com ha esmentat la professora Gallofré, en estadis de redacció diversos. I aquí es vull aturar perquè realment les fonts eren complexes. Ja he dit que hi havia els dos manuscrits, de notes disperses, aquestes carpetes mantingudes en els arxius, però també es conservaven unes galerades, unes proves d'impressió, unes galerades no paginades, en el qual els canvis també hi eren respecte a les notes disperses, i fins i tot me'n vaig anar a Madrid a revisar l'expedient de censura a l'Arxiu General de l'Administració de Madrid, a Alcalá de Henares, en el qual consta el volum de dipòsit amb un informe, i hi havia uns materials censurats. En les galerades no paginades que es conservaven hi havia uns fragments retallats, i per tant no es podia saber què era el que s'havia retallat. Doncs en l'exemplar que es custodia a l'Arxiu General de l'Administració, aquests fragments hi són ratllats, però hi són, i des d'allà es van poder recuperar. En aquell expedient de censura de les notes disperses de Josep Pla es feia esment de que les notes disperses manifesten un cierto epicureísmo, una crítica o un malestar con el régimen i una veritable crítica al rei, a l'Església Catòlica. I això es fonamenta també en la nota sobre Vicenç Ferrer. Per tant, tenim aquests textos redactats, ja es formaven part d'un manuscrit, per tant, crec que l'esdeveniment literari ve sobretot per això, perquè és literari. Aquests textos són escrits amb voluntat literària per Josep Pla, a diferència d'altres textos que havien aparegut després de la seva mort. Crec que estem davant dels primers textos literaris, i això a mi, personalment, en alguns moments m'ha vingut vertigen, perquè tenia la consciència d'estar tractant amb material sensible i amb material important. Com ha dit la professora Gallofré, és cert, aquí hi ha tot això que ha comentat, però a més hi ha molta literatura, i jo crec que això és un dels elements que hem de posar en valor. En qualsevol cas, aquells textos d'aquell manuscrit van quedar al calaix, i aquells textos hi trobem un pla deixat anar, sense fissures, un catalanista sense fissures, que expressa la crítica al règim de forma sense embuts, directa, sense mesurar-se. Segurament Pla, si hagués volgut publicar aquells textos, segurament ja s'hauria mesurat posteriorment, però aquí els trobem amb un material en estat pur. Veiem realment un Pla sense filtres. També m'imagino que devien esperar un canvi d'escenari per poder publicar tots aquests materials. Ja s'ha dit, Pla va publicar les notes per a Sílvia el 1974, les notes del Capvesprol el 1979, però esclar, les circumstàncies van trigar molt a canviar per fer viable la publicació d'aquests materials. I aquesta crítica implacable al règim, les referències són constants, n'he esmentat algunes, però Pla parla que és una època en què es pot robar a quatre mans, lladronici nacional, en fi, l'embassament de merda que ha sortit molt a la premsa, en fi, la crítica és implacable. També hi ha altres textos irreverents sobre les relacions entre els dos sexes, d'escepticisme, d'una sensualitat persistent, prostíbuls, etc. Tot això també l'hi trobarem. Hi ha també les interioritats de Destino. Hi ha alguns fragments, concretament una secció, que té molta presència aquestes interioritats de Destino. Converses, tertúlies polítiques, anècdotes, etc. Tot això són aquestes fer-se totes les il·lusions possibles i altres notes disperses, que, com diu el títol, aquest final del títol, és dispers. Hi ha una voluntat explícita de dispersió. Jo a la presentació, al pròleg, vaig intentar esbossar una mica els nervis, els fils temàtics, però respectant, mantenint aquesta voluntat explícita de dispersió que partia ja de les notes disperses. En aquestes notes
trobem aquesta influència de Vicenç Vives, aquesta mateixa mirada de Gaziel, aquesta coincidència amb el pla que haureu llegit a La vida lenta. A La vida lenta eren aquestes notes privades, personals. Aquí trobarem un pla que és el mateix home de La vida lenta, però que és la literatura de les notes disperses. Una literatura madura, mesurada, però en alguns moments fins i tot arrebatada i arrebatadora. Alguns textos amb aquesta impressió sobre la realitat, aquesta capacitat de descripció, d'anàlisi, amb aquesta sagacitat sobre la situació catalana, marcada per la dominació castellana, pel bilingüisme, per aquests intents de submissió, pels intents alhora de la cultura catalana i de la societat catalana d'adaptació a aquesta situació, aquesta consciència del fracàs, que això ha convertit el català en un fugitiu, en un home hipercrític, penjat a mitja aire, diu, que el bilingüisme ha convertit el català en un inadaptat, que viu desplaçat en un ambient aliè entre la cultura castellana i la francesa, dues de les més potents d'Europa. I tot això converteix el català en un fugitiu que fuig de si mateix o en si mateix. I a mi m'agrada destacar també una sentència de Pla que diu adreçada a Espanya. Diu, es pot conquistar amb un arrauxament. Colonitzar implica intel·ligència. I acaba amb un vocatiu, Espanya. Colonitzar implica intel·ligència. Espanya. Li està dient a Espanya que no ha aconseguit fer-ho bé amb els catalans. Els catalans ho han intentat, els catalans han intentat adaptar-se, hem intentat adaptar-nos i no ho hem aconseguit. 50 anys més tard de la redacció d'aquestes notes, 60 anys, sembla que siguem allà mateix. Però bé, aquí seguim nosaltres i Pla també fa un elogi. També té aquesta consciència de, malgrat tots els intents de submissió, una cultura de ser molt potent, molt forta, per resistir tots aquests atacs. I explicita aquesta constatació. Alhora, Pla també s'analitza a si mateix. Té molta preocupació de com el veuen, què en diuen d'ell. A la pàgina 221 hi ha una referència. Hi ha una gran quantitat de gent que creu que jo sóc un cínic cru, pur i total. Totes les persones que em coneixen i m'han tractat una mica, molt poques, saben que jo sóc un candorós recalcitrant. Per altra part, en aquest país, amb una ploma a la mà, és molt difícil d'arribar a ser un cínic mitigat, potser impossible. M'han tractat sobretot de cínic en aquests anys de lladronici del nacional i de l'Iran. Oficial, beneït i, si no acceptat, consentit per la classe, per definició moral. Pla també es preocupa de com el veuen, d'aquest ridícul, d'aquesta por, alhora també de la feina que està fent, d'aquesta consciència de convertir-se en un gran escriptor, en el gran escriptor de la postguerra de la literatura catalana i de l'èxit o no de l'empresa. Hi ha també reflexions sobre els dos sexes, sobre el matrimoni, algunes divertidíssimes, realment molt sucoses, molt interessants, com per exemple aquesta sobre el matrimoni, que diu: gairebé tots els matrimonis del país, ben mirades les coses, són de conveniència. A 16 o 17 anys, les noies tenen una foguerada. No passa res, una mica de grapeig dissimulat. Rares vegades la cosa es remata. Quan no és la família que desvia, és el jove que les deixa. Des de llavors, totes aquestes coses són considerades amb reticència i ironia. A 19 anys, gairebé tot queda de la passió arrasat o destruït. Tot es torna administratiu, habitual, monòton i insignificant. Aquest pla escèptic que es mira amb sornegueria totes les relacions personals, tot això ho trobem també referències a intel·lectualitat, a escriptors, a polítics del moment. Fuster també apareix per aquí, a diferència de periodistes, Joan Fuster, i el ressò que ha obtingut el nosaltres els valencians, que Josep Pla aplaudeix, i aquestes lectures vastíssimes i variadíssimes. Pla és un grafòman, però alhora és un lector voraç, és un compulsiu, llegeix tot el que li cau a les mans, i també trobem aquest testimoni de la vida quotidiana, de les hores i hores i hores passades llegint amb uns quants autors de capçalera que apareixen clarament. Trobem, per tant, l'observador crític i sensible de la realitat, capaç de descriure-la amb una extraordinària expressivitat. I trobem també la mirada escèptica, resignada, irònica, crítica, moralista, nostàlgica, esperançada, desencisada.
Trobem memòries, trobem reflexió assagística, aforismes i sentències, anotacions de lectures, records personals, anècdotes, descripcions, autoanàlisi, tota una complexitat de la mirada que treure'n l'entrellat de tot el trencaclosques era una mica complicat. També calia definir exactament quins eren els textos que entraven, que no entraven, que sobretot respectar la cronologia, aquest marc cronològic, aquest marc temporal. Això va provocar que en alguns moments també haguéssim de decidir la inclusió o no. I també una altra qüestió que era la reescriptura constant de Pla. En alguns moments em trobava amb textos en 5 versions diferents que calia revisar, que canviaven paraules, que canviaven frases, que per tant calia analitzar i valorar quina era la versió més definitiva, la versió més elaborada, la de les galerades, la de les proves. Per sort, i es conservaven també unes proves o uns textos mecanoscrits amb revisions del corrector. Això ens va permetre establir uns criteris d'edició respectuosos amb la voluntat de Pla de que els seus textos apareguessin segons les normes de l'Institut, però alhora també respectuosos amb la llengua del propi Pla en els casos del lèxic. En aquest sentit, aquest trencaclosques, aquest collage, aquest zibaldone de textos que calia anar engiponant, anar ordenant, anar classificant i també donant una certa coherència temàtica. Vam aplegar totes les notes sobre la malaltia nacional al principi, malgrat que Pla les havia mantingut, perquè si no el lector s'hagués perdut. Hi havia alguns fragments que no establien una connexió directa i en alguns moments ha calgut reordenar els textos, sempre pensant en benefici del lector. Per tant, i jo a banda d'agrair-vos a tots i de convidar-vos a la lectura d'aquest llibre, només puc dir això, que ha estat un honor, que ha estat un plaer, que ha estat un repte, que ara ja no és meu, sinó que és de tots els lectors de Pla, d'aquests milers de lectors de Pla que per sort té la cultura catalana i que en aquest sentit aquest llibre il·lustra la complexa mirada planiana. Aquests textos escrits amb voluntat literària, pensats per ser publicats, els primers intencionadament literaris que apareixen 36 anys després de la mort de Pla, que per mi és sens dubte el prosista més important de la literatura catalana del segle XX. És una sort que s'hagin conservat els textos i això és mèrit de la Fundació Josep Pla i alhora dels hereus, a qui també dedico un agraïment personal, explícit, i també un agraïment des del punt de vista de la cultura catalana. Penso que han fet una gran feina i és un tresor i tenim una sort immensa poder comptar amb la seva col·laboració. Guardo amb un gran record les hores passades al Mas Pla en companyia del nebot i per tant penso que aquest país li deu molt al Mas Pla. És una sort que s'hagin conservat els textos, és un honor haver-los pogut editar i que hagin pogut veure la llum. Moltes gràcies. Bé, gràcies Francesc. De fet, agafant el fil del que comentaves ara i de la família, jo crec que algun dia caldria que el país fes el reconeixement que es mereix a la figura d'en Franc i bé, esperem que això, que algun dia arribi aquest reconeixement que crec que realment és merescut com a salvaguardador, diguem, d'aquests tresors i segur que algun més que en deu quedar encara per allà amagat, diguem, en el propi Mas. Bé, a títol de conclusió, no? Jo crec que tota la història va pivotant, no? Tota la presentació d'avui va pivotant sobre dos grans temes que jo crec que li donen molt d'interès a aquest llibre. Un és aquesta part més literària, no? I crec que s'ha anat explicant i que s'ha explicat molt bé, per tant no cal insistir, no? Aquí trobem un Pla en un estat pur, aquest observador agut, comentarista, escèptic, però ben informat, reportador precís, d'anècdotes impagables, amb algun petit error poder, però d'anècdotes absolutament impagables, un gran cronista de la quotidianitat, aquest escriptor memorialista i aquest gran mestre literari també doncs, del retrat, no? I el gran adjectivador que és en Josep Pla, no? Amb uns textos, com han anat explicant, doncs, que eren realment pensats, eren textos literaris i per tant amb una prosa que, com ha destacat doncs, la professora
de Jofré, evidentment, amb una prosa excel·lent. No, no en podem esperar una altra cosa d'uns textos d'aquest nivell i que més, evidentment, doncs, com s'ha pogut comprovar, i això no és una cosa que diguem nosaltres, sinó que ha passat, és un fet objectiu, amb el fet d'esgotar aquests 2.500 llibres en molt poc temps, jo crec que això és una molt bona notícia i que a més dona bona prova de la gran vigència i del gran interès que encara a dia d'avui doncs, desperta en Josep Pla, no? El qual jo crec que és una molt bona notícia per la que tots ens hem de felicitar. I després l'altra part que també han anat fent referència, no? És aquesta part de la persona, del Pla en estat pur, no? Aquest catalanista que se'ns descobreix com un crític implacable del règim franquista, i jo crec que al final, i això també una mica en la línia del que comentava en Xavier, doncs, en el fons és una mica un acte de justícia, no? Que hi dona valor, però en tot cas que el situa en la seva justa mesura, no? I jo també agafo aquest criteri que ha seguit, no? Li dona aquesta complexitat que evidentment ell com a persona d'una gran profunditat tenia, per tant, amb aquesta evolució que hi va haver, i jo crec que és bo, no? Això que realment aquest llibre en aquest sentit doncs, també ens hi ajuda. I si avui ens permetéssim una llicència i féssim de Josep Pla en totes les il·lusions possibles i poguéssim escriure alguna cosa i guardar-ho però sense treure-ho, no? Jo sense autocensurar-nos, probablement agafaríem aquella frase d'Espanya és un embassament de merda, de proporcions generals fantàstiques, i diríem que de merda de fet n'estem fins al coll. I també ens permetríem el fet de dir, probablement, jo no dic que ho fem, ni que ho estigui fent jo ara, però probablement ens permetríem... No, per si de cas, per si de cas. Ens permetríem el luxe, no? Jo crec, d'adreçar un doble missatge, no? Perquè jo crec que també aquella part de gent doncs, que li ha fet una crítica duríssima, molt sovint, no? I a més, francament injusta, i que se l'ha tractat doncs, de franquista i de moltíssimes coses, doncs, tant en aquesta gent com també la que ha volgut fer una utilització política d'en Josep Pla i que ara, si no ho estan traient espuma per la boca, jo crec que aviat en començaran a treure. Jo crec que probablement, si poguéssim escriure en algun paper, els engegaríem a tots a cagar la via. Però, ja us dic que això seria en un cas hipotètic i evidentment això no ho farem pas avui i acabarem com toca, que és fent un gran agraïment primer doncs, a tots els que heu vingut avui, en especial el regidor d'Educació i també el director general de Difusió de la Generalitat, que ens plau molt que estiguin aquí, a tots vosaltres perquè a més és una nit freda, difícil, però fa molta patxoca, ens fa moltíssima il·lusió a tots els membres de la Fundació doncs, poder veure una sala plena així, amb un esdeveniment que considerem que és l'esdeveniment literari no només de l'any, sinó de molts anys, i agrair doncs, a tots els membres de la taula, perquè avui hem tingut una taula d'un absolut luxe espectacular de coneixement sobre en Josep Pla, i la veritat és que ha sigut una grandíssima joia poder presentar avui aquest llibre, per tant, moltes gràcies a tots, i convidar-vos a que s'afanyin els de Destino, però quan el llibre el tornem a tenir, doncs convidar-vos a que el compreu. Per tant, moltes gràcies i fins a la propera.